Ho deien els diaris, els canals de televisió i la ràdio. No paraven de donar la mateixa mena de notícies. Fuga de gasos a Mèxic, terratrèmols a les illes del Pacífic, explosions als volcans d'Europa, pobles desèrtics a l'Àfrica, vents huracanats a l'Àsia... Aquell matí no hi havia prou paper per escriure, ni prou locutors, corresponsals ni càmeres. Semblava que el món sencer havia d'explotar d'un moment a l'altre. Tot eren presses, sirenes que sonaven i un no saber què fer general. No és que ja hagués esclatat la Tercera Guerra Mundial, ni tan sols la Guerra de les Galàxies. La resposta l'havia donat en Mali, un infant de 10 anys, llest i sensat. La Terra ens ha declarat la guerra. Ens dona la seva resposta després d'haver suportat el maltracte de l'ésser humà durant decennis. Mig planeta havia quedat destruït. Milions de persones havien mort i segles de cultura havien quedat fosos en segons. I és que de vegades cal sacsejar l'ésser humà perquè desperti. Però aquesta era la darrera oportunitat. Seríem sensibles a ella o fins i tot per egoisme, com tantes altres vegades, preferiríem no canviar i perdre-ho tot.